Era baixar el Cloud Ready. Vaig al navegador i escric Cloud Ready. Trio aquesta del Neverwar. I baixo a baix de tot, de la pàgina. Trio la de l'ús personal. I he de triar entre baixar la de 32 o la de 64 bytes. En aquest cas, com que tinc una màquina molt vella, baixo la de 32. Em demana on ho vull desar, ja m'està bé a l'escriptori, i el deso. Ara hauré d'esperar que m'acabi de baixar tot l'arxiu. Un cop baixat el fitxer, l'hem de descomprimir. El següent pas és crear un USB autoarrencable. Per poder-ho fer, obrirem el navegador Chrome. Dins del navegador clicarem en aquest menú, anirem a Més eines i dins de Més eines clicarem a Extensions. I un cop som a les extensions, clicarem aquí on diu Baixa més extensions. Ara, aquí en el cercador d'extensions, escriurem eina de recuperació de Chrome. Ja veiem l'aplicació i direm que l'afegeixi al Chrome. Afegim l'aplicació. Un cop afegida, on tenim totes les aplicacions, cliquem sobre la icona de recuperació. Cliquem el botó Comença i anem aquí a la icona de l'engranatge. Triarem que volem utilitzar una imatge local. I ara buscarem l'arxiu que hem baixat abans. L'hem desat a l'escriptori, per tant el cerquem a l'escriptori i aquí el tenim, Cloud Ready. Seleccionem i cliquem a Obre. Ens demana que inserim un USB a l'ordinador. Un cop ja l'ha detectat, ens demana que triem el mitjà que volem utilitzar. Li diem que generi un USB. Li diem que continuï. I ens avisa que se suprimiran totes les dades d'aquest USB que hem posat i li diem que el creï ara. I ja comença a crear la imatge. Estarà una bona estona creant-la, després estarà una altra estona verificant-la i al final ens dirà que ja està creada. Després d'anar fent el procés durant uns minuts i passant diferents pantalles, ens surt aquesta darrera que diu que el mitjà de recuperació ja està a punt i ens explica què hem de fer per recuperar el dispositiu. Cliquem a Fet.